Hola, bona nit, amics graciens i gracienques. Continuem aquí al pavelló Josep Comelles. Acaba d'acabar el partit del sènior B del Lluïsos contra el Safa Claró B amb el resultat de 55-46. Nosaltres tenim el Pau Comas, que és entrenador del Safa, i ens explicarà una mica com has vist el partit. Doncs, al principi hem començat prou bé, però al final veníem amb 8 jugadores per jugar, al final les cames pesen i a partir del tercer quart s'ha anat una miqueta. Però a l'últim jo crec que hem tret el que ens caracteritza com a equip, que és lluitar i anar tota l'estona. I bueno, que ojalà hagués sigut tot el partit així, perquè crec que hem fet un últim quart molt bo. Ja. Pau, diguéssim que heu començat molt malament, no? No hem començat molt malament, ha sigut sobretot el tercer quart. El tercer quart, Sí, segon, tercer quart. us han agafat avantatge de 20 punts. Exacte. Però el tercer quart, elles han fet un quart molt dolent, perquè solament han ficat 5 punts i vosaltres n'heu ficat 16. I ara, al final, buscaven el triple per igualar el bàsquet a Veraix. Tu com ho veus, això? Bueno, jo veig que és el que han de buscar elles. Al final estem amb una derrota més nosaltres, crec, però que al final estem a les mateixes posicions de la Lliga. Per tant, és important buscar aquest Veraix. Val. El pròxim partit on jugueu? A casa. Contra? Te'n recordes? Contra Caldes. Caldes. Difícil? Sí, però Allà què vau fer? vam perdre de 15 o així. Val. Aquí guanyarem. Això espero. Molt bé, Pau, moltes gràcies A tu. i ens seguim veient per les pistes. Vinga.